Ens hi tornem a posar en aquestes edicions de cuina i en aquesta ocasió m'acompanya en Pere de Calarpa. Pere Arpa, què tal? Molt bones. Gràcies una vegada més per estar aquí a la nostra cuina. Avui, atenció, perquè jo ja he vist els productes i farem una cosa que ja té bona pinta d'entrada, eh? Bueno, a veure, a veure. Treballem a partir de la mel, que és una mel de flors de crespià, i després farem una amanida de cítrics amb les nous de crespià i la mel. I després tenim un altre plat, fem dues receptes així que són molt ràpides, farem una vinagreta de mel i la farem amb remolatxa i una miqueta de tonyina. La mel és un producte que es posa, si no tots els plats, a gairebé tots els plats, perquè és un producte d'aquells doncs, que és molt agradable a l'hora de menjar, més té un punt de dolçor que per tot queda bé, per esmorzar, per sopar, per dinar, per fer postres, per tot. Sí, sí, és un producte que té moltes utilitats. Molt bé, doncs atenció, des de casa ens hi posem. Fins ara mateix, no marxeu. Hola, bones, som en Sergi i la Laura, som apicultors.